Hola, sóc l'Albert i he vingut a parlar de Metroidvania. Benvingudes de nou a Parlem de Jocs. Avui parlarem una mica dels Metroidvania que hi ha per la Switch, que no són pocs. Com sabeu, el catàleg de la Switch és molt extens, i com que no tenim temps per parlar de tots els jocs, parlarem únicament dels que jo tinc. Tot i que, evidentment, alguns dels jocs que tinc són els més típics, també tinc altres jocs que potser són una mica més obscurs i no coneixeu. Quedeu-vos fins al final del vídeo i deixeu-me als comentaris quin joc creieu que és l'imprescindible que falta en el meu catàleg. La nostra biblioamiga, la Viquipèdia, ens defineix el gènere dels Metroidvania com un subgènere de videojocs d'acció i aventura centrat en l'exploració i progressió guiada per la no linealitat i la utilitat. El terme és un conjunt dels noms de les sèries de videojocs Metroid i Castlevania, amb jocs de gènere manllevats d'ambdues sèries. Una mica enrevessat. Analitzem una mica aquesta definició. Començant pel final, és evident que Metroidvania ve de Metroid i Castlevania. En concret, es refereix al Super Metroid de la Super Nintendo i al Castlevania Symphony of the Night de la PlayStation 1, que es consideren els dos jocs que van ser les dues grans obres mestres que van marcar l'inici d'aquest gènere. L'exploració és un dels elements principals d'un Metroidvania, ja que la majoria dels jocs del gènere comencem en un punt, en un mapa que encara no s'ha dibuixat o no s'ha generat, i a mesura que avancem anem dibuixant un mapa, anem descobrint passadissos o sales que es van interconnectant entre elles i d'aquesta manera anem dibuixant un mapa més gran que serà el punt on ens mourem durant tot el joc. En aquests mapes tot sovint ens trobarem amb coses que ens criden l'atenció, llocs als que no podem accedir o diferents portes que no podem obrir que ens marcaran punts que haurem de recordar o tornar-hi a accedir més endavant a l'aventura. Un altre element molt habitual és anar adquirint noves habilitats que ens permetran fer backtracking o tornar en aquests punts que ens havien cridat l'atenció i accedir a noves àrees, ja que ens permetran fer doble salt o un wall jump que ens permeti rebotar per les parets i accedir a nous llocs que abans era impossible. A més, sempre aquestes habilitats ens solen permetre millorar també en el combat. De manera que és un gènere en el qual sempre anem millorant i fent-nos més forts en el combat i guanyant noves habilitats que ens donen més versatilitat en el nostre moviment, fent-ho cada vegada més divertit. Un altre tret habitual dels Metroidvania és que el nostre personatge es va fent més fort a mesura que avança el joc. En alguns Metroidvania, com són la majoria dels Castlevania, el personatge es fa més fort d'una manera més semblant a un JRPG, és a dir, el personatge puja de nivell i té unes estadístiques que van augmentant a mesura que pugem de nivell i es va fent més fort. En altres jocs, com els Metroid, aquesta progressió del personatge, més enllà de les habilitats que adquirim, consisteix en aconseguir power-ups que són permanents, que els tenim per sempre més, que acostumen a ser o bé més vida o bé més munició. El meu primer contacte amb el gènere va ser amb el Castlevania Circle of the Moon, de Game Boy Advance, cap allà el 2001 o 2002. Me'l vaig comprar com el joc de llançament per mi de la Game Boy Advance i de veritat que no m'esperava que el joc m'arribés a agradar tant. Té una banda sonora espectacular i els trets d'acció, aventura i plataformes del joc estan molt ben entremesclats i em va sorprendre molt. A partir d'aquí es podria dir que no he parat de gaudir dels Castlevania en 2D. He jugat a tots els Castlevania de Koji Igarashi, de Game Boy Advance i de Nintendo DS, que precisament són la resta de jocs de Castlevania per a aquestes plataformes, que creieu-me, són una meravella i per si sols es consideren un gènere, els Igavania, ja que Koji Igarashi té un estil molt concret a l'hora de fer els Castlevania i la veritat és que ha creat escola, ja que aquest senyor també és l'autor del Castlevania Symphony of the Night, un dels dos pares del gènere. Després d'aquest breu repàs del que ve a ser el gènere dels Metroidvania i de com jo els vaig descobrir, parlarem una mica del que ens interessa, que és els Metroidvania que tenim per la Switch. Com no podia ser d'una altra manera, començarem per Super Metroid. És un dels dos jocs que va crear aquest gènere, és una obra mestra, és una obra de culte, i qualsevol cosa que jo us pugui dir d'aquest joc es quedarà curta amb tot el que se n'ha dit. Super Metroid va ser el segon joc de la saga Metroid. Jo vaig trigar molts anys a descobrir-lo, el vaig jugar molt i molt tard, i el considero una meravella. El moviment a Super Metroid és molt característic.
Tot i que al principi costa una mica agafar-li el truc i sembla com molt ortopèdic i que no és agradable manejar el personatge, a mesura que anem jugant i anem agafant pràctica, cada vegada ens sentim més còmodes a la pell de Samus Aran i la veritat és que jo ara, quan l'agafo o quan jugo a jocs que imiten el seu esquema de control, em sento com a casa. És com quan et fiques unes xiruques velles i saps exactament el que és la comoditat. El wall jump del Super Metroid, o el salt a la paret, és molt característic, ja que a diferència d'altres jocs que et faciliten aconseguir fer el salt a la paret, en el Super Metroid has de fer una combinació de botons en un moment molt concret i té una mica de corba d'aprenentatge, no és del tot fàcil. A més, el joc no t'ho acaba d'explicar en cap moment, ho has de descobrir per tu mateix, i és una característica que tens disponible des del principi. Si voleu saber si un emulador té input lag, intenteu fer wall jump i ho veureu de seguida. És un joc que teniu disponible a Nintendo Switch Online i que també estava disponible a les consoles virtuals de la Wii U, de la Wii i de la Nintendo 3DS, així que no teniu excusa. Hi ha molta facilitat per aconseguir jugar a aquest joc, sobretot perquè el teniu a la Switch amb la subscripció de 20 euros anuals, i és una oda als videojocs. El següent joc que us porto és el Chasm, de BitKit Studios. Aquesta caràtula, per cert, no és autèntica, me l'he feta jo. Si voleu que us parli de les caràtules que em faig, deixeu-m'ho en els comentaris i potser en fem un vídeo. Aquest joc és el primer joc digital que em vaig comprar per la Nintendo Switch i és un homenatge als Igavania. El moviment del personatge recorda molt als Castlevania, però no un Castlevania en general, sinó que agafa elements de diferents jocs. Tenim els diferents ítems que anem canviant, com l'aigua sagrada, el bumerang o el punyal, que són super característics del Castlevania. Anem pujant de nivell i bé, és un joc que em vaig comprar precisament perquè em va recordar aquesta infantesa que jo havia viscut a la Game Boy Advance i que en el moment de comprar-me'l feia molts i molts anys que no podia gaudir. Un dels elements característics d'aquest joc és que el seu mapa es genera de manera aleatòria. Però a diferència d'altres jocs que veurem més endavant, aquí sempre hi ha la mateixa estructura amb els bosses finals, amb els ítems que anem agafant com a power-ups, de manera que, si bé jo no us puc ensenyar el meu mapa perquè a vosaltres no us servirà, sí que l'estructura general de com s'ha de desenvolupar la història ve més o menys marcada. No és un joc difícil, tampoc és un joc fàcil, tens enemics finals que sempre són entretinguts de matar, que són espectaculars amb uns sprites grans. La veritat que és un joc que em va agradar, no és una obra mestra, no és el millor joc que tinc per la Switch, però és super recomanable. El vaig comprar barat, diria que per uns 5 euros. És un joc que, tot i que no destaca per res de manera positiva, tampoc ho fa de manera negativa. Jo mai deixaré de recomanar-lo si ets algú a qui li agrada el gènere. El proper joc del que us parlaré és A Robot Named Fight. És un joc que també està disponible únicament en format digital aquí a Europa, de manera que vaig haver-me de fer novament la caràtula. Aquesta també l'he dissenyada jo, me l'he imprès, etc. A Robot Named Fight és un joc fet per un sol desenvolupador, en Matt Bittner. Es va gastar l'herència de la seva àvia en tancar-se a casa un any i fer aquesta meravella. A Robot Named Fight, o ARMF, és l'homenatge més bèstia que us podeu trobar al Super Metroid. En aquest joc som un robot, novament, igual que en el Metroid, i el nostre enemic és tot el que vingui a ser carn. Hem de destruir la megabèstia, la megabeast. I, bueno, està ple de monstres escarosos que hem d'anar matant. La gràcia d'aquest joc és que és un homenatge desenfadat. Hi ha molt de sentit de l'humor en el joc i el joc és molt cruel amb nosaltres, també. Per mi, A Robot Named Fight ha resultat un dels millors descobriments de la Switch. Les físiques, el moviment, el salt, el wall jump, la manera de córrer, tot et fa sentir com si estiguessis jugant a Super Metroid. Però, a més, hi ha molts afegits que hi ha ficat el desenvolupador per fer el joc encara més dinàmic. Està ple de power-ups superoriginals i molt variats. Novament, el mapa es genera de manera aleatòria a cada partida, però a diferència del Chasm, on podíem guardar partida i si ens mataven, reprendre-la allà on estàvem, en aquest joc
es tracta d'un roguelike, és a dir, cada vegada que ens maten hem de començar des de l'inici del tot. Tot i que hi ha molta gent que això el pot tirar endarrere, a la que li vas agafant el gust ho converteix en una experiència brutal, ja que és com jugar al Tetris, on dius, aviam quantes línies puc fer. Però la diferència és que aquí sí que et pots passar el joc. És un joc curtet, que en unes 3 horetes, si has aconseguit sobreviure i no t'han matat, te l'hauràs passat i hauràs gaudit molt. Com hem dit, és un gran homenatge al Super Metroid en moltíssims aspectes i el recomano moltíssim a qualsevol persona que li agradin una mica els speedruns, o que li agradin els roguelikes, o que li agradi Super Metroid, o que li agradin els videojocs en general, perquè és una obra mestra. És una llàstima que sigui un gran desconegut dins del catàleg de la Switch, perquè la veritat és que no l'he sentit anomenar gaire. Tot i això, personalment, per mi, és dels millors jocs que tinc i el recomano a tothom. A més, és baratíssim. El podeu trobar molt sovint rebaixat a €1 i, a més, disposeu de mode cooperatiu perquè si sou molt dolents, algú agafi un mando i us ajudi una mica. A continuació us parlaré de l'Axiom Verge, desenvolupat per Thomas Hub. Novament ens trobem amb un joc desenvolupat per una sola persona, la qual cosa té molt de mèrit. En aquest cas, però, és un joc bastant famós dintre dels indies de la Switch i segurament la majoria de vosaltres ja el coneixeu. M'ha agradat molt el seu apartat gràfic, que va més a l'estil de la NES i no tant de Super NES com eren fins ara el A Robot Named Fight o el Chasm. La jugabilitat d'aquest joc també és bastant divertida, els power-ups són bastant originals i el control i el moviment és agradable. Però tothom en parlava tant i en deia tantes meravelles que jo suposo que, culpa meva, tenia unes expectatives que no s'han complert. Em sap greu dir-vos-ho, però per mi va ser una decepció. M'ha resultat massa normal. Sense destacar en res, tampoc m'ha fet sentir que es mereixi tot aquest rebombori que hi ha al seu voltant. I repeteixo, si us agraden els Metroidvania, també és un joc que us heu d'agafar, però per mi no és tant una obra de culte com si ho és, per exemple, el A Robot Named Fight. Evidentment. El proper joc del que us parlaré és el Metroid Dread, desenvolupat per Mercury Steam, el país del costat. No podia fallar en aquesta llista. Per mi, el millor joc de la Switch amb diferència de l'any passat, i top 3 tranquil·lament de tot el seu catàleg. El que ha fet aquest joc era molt difícil. Fer ressorgir una saga tan mítica com Metroid 20 anys després i amb aquesta qualitat tècnica i jugable és un regal del destí que només podem fer que agrair. A part de la meravella gràfica que és el joc, només d'agafar el joc per primera vegada i jugar-hi 5 minuts, notareu com el control és esplèndid, la sensació, el moviment, el salt. De seguida sembla com si fes tota la vida que hi has estat jugant. No sé si ho heu notat, però a la majoria dels Metroidvania he anat comentant com em sentia quan hi jugava. La sensació quan exerceixes moviment dins el joc, ja que són jocs d'exploració i et passaràs moltes hores fent saltets, matant enemics. El Metroid Dread excel·leix en aquest camp. És una meravella. Han dotat de moviments nous a la Samus Aran, que són molt originals, que són divertits i que sembla mentida que no hi hagin sigut sempre. A part d'això, el joc és un repte, és un joc que et penalitza i et mata quan és necessari, però que al final no és un Souls, no és un joc extremadament difícil i tothom se l'acaba passant. És un joc curt que acabarà convertint-se en un repte constant i gratificant després d'esclafar cada jefe de cada àrea, d'anar millorant i d'experimentar aquest moviment tan ben aconseguit. I per acabar, com podeu veure i sentir pel soroll, aquest el tinc precintat, encara no hi he jugat. Es tracta de el Record of Lodoss War Deedlit in Wonder Labyrinth i com podeu veure és el pitjor nom amb diferència de la Switch. És el més llarg, aquí no en tinc cap que tingui el nom tan llarg, i el vaig descobrir de manera molt random per internet, veient un vídeo qualsevol, i en només 15 segons vaig veure que era un homenatge pur en el Castlevania Symphony of the Night. L'aspecte gràfic i el moviment ho recorda per tot arreu, i tot i que jo el tinc precintat,
El vaig recomanar a un molt amic meu i se l'ha passat i ja m'ha explicat i m'ha deixat clar que és una bona compra, així que quan m'acabi el Xenoblade Chronicles segurament li tocarà el seu moment. També us el recomano, sobretot si us va agradar el Symphony of the Night, que és l'altra obra mestra del gènere, juntament amb el Super Metroid. Fins aquí el vídeo d'avui sobre els Metroidvania de la Switch. Moltes esteu pensant que no he comentat títols molt importants, com el Hollow Knight o els Ori, però és que senzillament encara no els tinc. Menció especial també en el Castlevania Advance Collection, que és una recopilació dels 3 Castlevania de Game Boy Advance que per mi van ser mítics i em van introduir a tot el gènere i que trobo que són obres mestres que qualsevol persona que pugui els hauria de jugar. Deixeu en els comentaris quins creieu que són els Metroidvania que han faltat en aquest vídeo i que potser m'hauria de comprar. Déu us guard i visca els Metroidvania!